Gran dia per al poble de Silla, i és que fins i tot la pluja es va apuntar a la inauguració de la nova Biblioteca Municipal de Silla, situada a l'Avinguda d'Alacant. El recinte, que consta de dues grans sales amb espais per als més menuts i per als que vulguin un lloc tranquil on poder estudiar, era un dels objectius marcats per la Regidoria de Cultura del municipi per a aquesta legislatura. Va ser una de les primeres propostes que vàrem fer només començar el mandat i és de veres que és un plaer fer la realitat en la data d'avui. La cultura és una de les polítiques principals que este equip de govern s'ha marcat com a fonamentals dins del seu mandat. I jo crec que ha sigut una proposta molt encertada de fer que la biblioteca siga aquest edifici, que siga una realitat accessible per a tot el nostre poble i visible. A l'acte d'inauguració han acudit més de 80 persones i entre les personalitats hem pogut veure a l'alcalde Vicent Zaragoza, al regidor de Cultura Valentín Mateos, així com la directora general de Cultura de la Generalitat Valenciana, Carmen Amoraga, entre altres. Es importantísimo que se demuestre que se sigue apostando por la cultura y que se la pone en el mismo nivel que otros derechos fundamentales que tenemos, como la sanidad, la vivienda, la educación y el acceso a la cultura. Una infraestructura molt necessària per al poble en unes instal·lacions que en primer moment estaven destinades a un casal-faller. Els habitants de Silla han quedat molt satisfets del compliment d'una promesa de la corporació que, tot i la situació actual, ha apostat per la cultura al poble. És importantíssim que la gent jove, jo tinc dos xiquetes de 18 i 20 anys i necessiten un espai per a poder trobar tot allò que busquen i sobretot un lloc on estudiar i estar a gust. Ja era hora que li donaren un lloc privilegiat a la biblioteca perquè és fantàstica. Té una sonorització que absorbís tot. M'ha quedat flipat. Una inauguració que finalitzà amb una picadeta oferida als assistents. I és que no es mereixia menys una biblioteca que a més estarà oberta fins i tot els dissabtes pel matí.